Has fet amics aquí a l'Inter? Molts. O sigui, tots. Tots? Sí, tots. I t'agraden molts amics? Sí! Ens semblem bé és molt competitiu i m'agrada. Bé, perquè podem jugar. Molt bé. Jugar molt bé. Sí? I és bo? T'ha agradat? Perquè m'agrada jugar a futbol i... Pues perquè tot m'agrada. Com és jugar amb pluja? És entretingut? T'agrada? Oh, sí, perquè si faig un gol em puc tirar de genolls al terra. A tu t'agrada jugar amb pluja? Sí. Per què? Perquè em tira al terra i tot. Per què t'agrada venir a l'Inter? Perquè m'agrada el futbol i estar amb els amics i ja està, i m'agrada molt. Què has après a l'Inter? Jugar a futbol. He après com jugar bé, he après com passar bé i també jugar bé. Com xutar fort i com fer els passes. Per conèixer amics i passar-m'ho bé amb ells.